Les festes d'altura van viure aquest dimarts la celebració del Ball Pla i la posterior sardana Adeu Vila d'Olot. Els tradicionals actes van tenir lloc a un firal emocionat i renovat que va comptar amb l'acompanyament musical de la principal d'Olot. La resposta de la gent ha estat positiva, per bé que moltes de les persones que han participat són properes al que és l'Esbart o l'Esbart Marboleny fins i tot. Com a crítica creiem que hem de fer esforços per obrir-nos a altres entitats, a persones individuals que no estiguin vinculades a la dansa, que vulguin afegir-se, així com després s'han afegit a la sardana Adeu Vila d'Olot. L'Esbart Olot va recuperar el Ball Pla ara fa 4 anys, una dansa originàriament del segle XVIII que es va anar convertint en un passeig de la societat franquista. L'entitat va voler esborrar aquest record i passar a un format més fidel al Ball Pla original, molt més participatiu. La novetat principal d'aquest any va ser el canvi d'ubicació dins la programació de les festes d'altura. La dansa popular enguany va passar a formar part d'un dels actes de clausura. I no només això, sinó que es va viure en un dia especial per a tots els catalans i catalanes, la Diada de Catalunya. És emotiu poder fer actes de qualsevol tipus en el dia de Catalunya. Allà al dematí també hem fet el ball d'homenatge davant de l'Ajuntament, per tant, diguéssim que hem fet un doblet, no? Centenars de persones van formar una rotllana gegant que abraçava el nou firal que els olotins han vist tornar a néixer per commemorar i participar en un dels últims actes d'aquestes festes d'altura.